Aquesta edició de la Festa Major de Bigues ha programat per primera vegada un seguit d'actes pensats per als joves que tenen entre 12 i 16 anys, una franja d'edat que és massa jove per anar als actes de nit, però massa gran per les activitats infantils. Per ells s'han pensat activitats com aquesta, un circuit de skate que durant tot el divendres funciona a l'espai situat darrere el centre cívic El Rieral. L'activitat ha començat al matí, amb poca afluència d'infants, sobretot per la calor, però durant la resta del dia ha crescut el nombre d'infants que han passat per patinar i provar les seves activitats a les rampes i mòduls que s'han instal·lat al carrer. La majoria hi ha anat amb patinet, però alguns han preferit el monopatí i tots tenen les seves tècniques per no caure. És una pista de patinets que pots fer el que tu vulguis. És difícil el meu aixequet, el primer. Per què? Perquè he caigut dues vegades de cul.